Bueno, bona vesprada a totes i a tots. Arrenquem en la segona trobada de... Bueno, en realitat és la tercera trobada de Feminisme sense quarantena. La primera van tindre la xerrada d'Irene Ballester. La setmana passada van tindre a Clotí Borra, des de Comissions Obreres, per a parlar sobre les qüestions de conciliació. Sabeu que estem fent aquest cicle un poc dins del paraules d'aquest moment que estem vivint per les circumstàncies de la Covid i la pandèmia que a nivell mundial ens ha deixat a totes tancades dins de casa. I hi havia els temes que ens interessaven des de la Regidoria d'Igualtat de Pedreguer i bueno, van començar en el tema sociolaboral i de conciliació i esta vesprada ens interessava parlar una mica sobre la qüestió de la violència de gènere i què havia passat en aquest moment tan sumament especial, tan nou per a tots i a totes, doncs com estava travessant esta problemàtica que ja venim arrastrant de fa molt de temps i que ens tenia a totes bastant preocupades, no? Pensant què és el que estava passant en cada una de les cases de les dones que són víctimes de violència de gènere. Bueno, avui tenim a Natàlia Milvaques i Sastre, coordinadora del Centre Dona de DENIA. Benvinguda, Natàlia. Bona vesprada, gràcies. Bona vesprada. Bueno, Natàlia és diplomada en Treball Social per la Universitat de València, graduada en Treball Social per la Universitat de La Rioja, per la UNIR. Té una llarga trajectòria vinculada en la qüestió de la violència de gènere i en el treball amb les dones víctimes de violència de gènere. És treballadora social del Centre Dona 24 Hores d'Alacant entre el 2018 i el 2019. Treballadora social d'atenció grupal en el Centre Dona de Dénia des del 2009 fins al 2018. Natàlia, vas arrencar tu en l'inici del Centre Dona? Exacte. Aleshores podem dir que estàs des del principi Centre Dona de Dénia, veritat? I bueno, actualment i des del 2018, a més, eres la coordinadora del centre en l'actualitat. Bueno, arrenquem sempre la mateixa pregunta a totes les nostres convidades i un poc és com estàs i com has viscut este apocalipsis que s'ha tocat a travessar en estos mesos passats. Ara ja sembla que la cosa està una mica tibua més distesa en esta nova normalitat, que no sé si ni té alguna cosa de nou, però bueno, què tal, com estàs? No, estic molt bé, gràcies, que estem tots bé, o sigui que ha sigut dur, però ho hem superat, així que avant. Sí, exacte. Bueno, sabem que heu estat, com vosaltres sou d'aixòs serveis, que heu estat a primera línia de batalla, que no heu estat en casa molt de temps, o no sé si molt de temps. Contamos un poquet quan es decreta l'estat d'emergència, què és el que ocorre. Clar, quan se decreta l'estat d'alarma, el primer que passa és que els centres dona, la xarxa de centres dona, se recruten com a recurs essencial. És a dir, nosaltres en ningú moment se plantegem el parar o deixar d'atendre les dones. En un moment tan complicat com el que entrem, és més necessari encara, si cal, aquest tipus d'atenció, perquè les dones s'acaben relegades a estar confinades en els seus agressors, les que conviuen amb ells. Entonces, lo que se fa és una reestructuració de l'atenció. Se suspèn l'atenció presencial, és a dir, que tot passa a ser més telefònic. Entonces, realment, el que fem nosaltres és continuar atenent a totes les dones, les que teníem ja expedient obert, per dir-ho d'alguna manera, en el centre, que ja estàvem treballant en elles de forma telefònica, i aquelles noves dones que comencen a cridar-nos i a demanar ajuda, si són casos molt urgents, es veiem presencialment, mantenint les distàncies de seguretat i les mesures de sanitàries, i les que no, directament es atenem telefònicament també. M'imagino que seria un moment un poc complicat, no? Perquè va ser costós tota la reorganització, el fet de tenir que fer virar, diguem, el vostre procediment habitual en tindre que portar-vos al punt este que estàs dient tu, soles anar, soles veient a les que eren imprescindibles i totes les demés anar fent telefònicament. Clar, telefònicament entenem
que en aquest cas eren dones que estaven en la casa amb els seus agressors. Clar, és que hi ha que diferenciar, no?, que des dels centres dona el que atenem són dones independentment de que convisquen o no amb els seus agressors. Entonces, realment, moltes d'elles conviuen en ells perquè encara no han trencat la relació, però d'altres sí que ja estan convivint a soles, o en els seus fills i filles. Entonces, la dificultat major venia a l'hora d'atendre a aquestes dones que sí que tenien convivència, perquè el poder parlar amb total llibertat és dificulta molt. Sí, exacte, exacte. Tenen... parlàvem abans en el teu currículum que estàs des dels inicis del Centre Dona, no? Sí, jo estic en Dénia des que se va crear el Centre Dona. Vaig estar en Alacant al principi treballant durant un any i algo, i després ja vaig passar al Centre Dona de Dénia. Contem-nos com va ser l'inici. Ha canviat molt el centre, la forma d'atenció, els programes... Vull dir, com ha anat evolucionant en tot aquest temps en què tu has estat allà? Clar, el centre s'apertura en novembre del 2009. És quan comencem a intervindre, i comencem a intervindre en un equip mínim, per dir-ho d'alguna manera. Vam començar treballant el que eren tres parelles professionals. Per a la gent que no coneix el recurs, és important, no?, que sàpiguen que en el centre treballem de forma multidisciplinar, és a dir, que treballem psicòlogues, treballadores socials, advocades i una psicòloga infantojuvenil. Entonces, quan comencem a treballar, treballem tres parelles de psicòlogues i treballadores socials i una advocada. Era com un equip molt xicotiu, no? Sí que és de veres que l'atenció segueix mantenint-se la mateixa, perquè realment nosaltres el que fem és atendre a les dones que es van arribant en primera visita, la psicòloga, la treballadora social, l'atenen, indaguen en la seva situació, l'assessoren, li pregunten, no? I van averiguant un poc tot el que ella, les seves necessitats. I valorant si realment és una situació de violència o no és una situació de violència, perquè a vegades no són situacions de violència de gènere masclistes, ja. Molt poques, però a vegades passa. Seguim atenent igual, el que passa que l'equip s'ha duplicat. Ara som 15 persones en l'equip, comptem amb l'atenció de la psicòloga infantojuvenil que atén els fills i les filles d'aquestes víctimes. Entonces, és com una evolució a millor. Però me comentaves abans fora de càmera en directe que el que no s'ha canviat tant és el número d'atencions. Continueu atenent. El número d'atencions, per desgràcia, ha augmentat. Ha augmentat en els anys. Sí que és de veres que en la xarxa de centres dona de la Comunitat Valenciana, en un principi n'hi havia un centre en Alacant, un en València i un en Castelló. Després, en 2009, s'obri el de Dénia, a posteriori s'obri un en Torrevella i en 2019, si no m'equivoque, s'obrin els centres dones rurals, que se n'obrin quatre centres dones rurals, per a donar cobertura a les comarques de l'interior, que tenen més dificultat per arribar. Entonces, estem parlant ja de que som nou centres en la Comunitat Valenciana i que el número de dones ateses, en lloc de disminuir, s'incrementa. Ja, clar, clar. Seguiu fent una tasca que trobo que és fonamental. Pot ser que hi ha moltes persones que potser no entenen bé quin és el recurs, com bé tu deies, no? que teniu un espectre prou més ampli del que habitualment es té en la idea del centre dona. El principal objectiu i les principals accions del centre dona, qui són? Sí, nosaltres treballem, tenim com tres línies d'intervenció. Per un costat està la línia d'atenció telefònica, la línia del 900-58-08-88, que dona una cobertura 24 hores, 365 dies a l'any a les dones, mitjançant el telèfon, i allí acompanyen i que el que fan és, pues, assessorar, no? Donar aquesta primera informació en aquestes primeres cridades que les dones fan per a posar-se en contacte amb el recurs. Des d'allí se fa un cribat i se deriva la crida a la zona geogràfica corresponent.
Per exemple, el centre del Madrid ja no atén únicament a les dones de la Marina Alta, ara tenim la Marina Alta, la Marina Baixa i la Safor, part de la Safor. Doncs, depenent de la població d'on vinga la cridar, se deriva al centre corresponent. Una vegada se fica en contacte la dona en el centre corresponent, és quan se li dona una cita d'atenció presencial en el centre i és quan la dona és atesa per la psicòloga i la treballadora social. En aquest moment, el que se fa és una intervenció per a una valoració per a veure les necessitats que presenta aquesta dona i veure realment un pla d'intervenció que s'adeque a les seues necessitats. Important, com deia abans, que les dones que acudeixen no necessàriament han tingut que interposar denúncia o han tingut que trencar la relació amb l'agressor, sinó que nosaltres veiem dones que no han denunciat, que sí han denunciat, que conviuen, que no conviuen. Qualsevol situació és acceptable. M'agrada que ho hagis dit perquè nosaltres estem, diguem, des d'un aspecte en el que crec que és com una espècie com de puzzle i quasi totes estem totes dins del mateix, la mateixa peça gran, encaixem en un punt diferent, no? Nosaltres estem des de les regidories i estem fent la part de sensibilització en què la gent detecta on està la violència de gènere i costa molt el que es vegin certes relacions com que són de violència de gènere. Moltes vegades s'identifiquen els recursos, com per exemple el centre dona, necessàriament en una denúncia, no? M'agrada que hagis ficat aquest punt perquè no sols ateneu a dones que han posat una denúncia, no? O que necessàriament si van al centre dona han de posar-la després. Això no és així, no? Exacte, no, no és així. Això realment el que se treballa és per a que la dona, sempre treballarem en la línia de la denúncia si se pot, però quan no és possible, la dona té el dret de rebre l'atenció que qualsevol altra. Sí, crec que és important, no, el fil, perquè ens ho trobem, no, moltes vegades després, doncs en l'adolescència, quan entrem en els tallers o quan estem fent aquesta part de sensibilització que crec que, sumem. Però bé que feu una tasca que és imprescindible, és fonamental i en la que molts dels municipis que envoltem i Pedreguer en concret pues sempre intentem donar difusió del centre perquè costa, no? que la gent sàpiga que centre dona està ahí i en quins termes pot apropar-se, no? Sempre costa aquesta part. És un poc desconegut tal volta, no? És com... Realment, a banda de la intervenció individual que fem en la dona, també fem moltes més coses. Clar. És a dir, tenim per una part el servei d'atenció telefònica, per altra banda tenim l'atenció individual, ja sigui psicològica o social o jurídica, i per altra banda tenim l'atenció grupal, que és fonamental també per a la recuperació d'una dona, de l'autonomia, de les redes socials, del saber com tornar a relacionar-se amb altres dones, el sentir-se reconeguda en dones que han passat pel mateix que elles. Doncs és una part final d'aquesta intervenció que tanca un poc el pas pel centre. Sí, el procés de restauració, no? de quasi de les seves pròpies vides, segurament. Una de les dificultats que moltes de les dones a la vida poden trobar-se, sobretot és la mobilitat a el centre dona, no? Com arribar fins allà? Sí, una de les dificultats són l'arribar a Estadènia, no? Realment, encara que estem en la costa, és com molt complicat, no? Els trasllats en els autobusos, si no tens vehicle propi, és molt complicat el desplaçament. Però, intentem salvar aquestes dificultats de forma coordinada en altres recursos. És a dir, si una dona de Pedreguer necessita eixir del domicili, per dir-ho d'aquesta manera, en algun moment donat i no té vehicle, o el que fem és coordinar-se ja sigui bé amb policia local, guàrdia civil, en els serveis socials municipals, per tal que aquesta dona pugui rebre l'ajuda per arribar fins al centre. A banda també comptem amb una sèrie d'ajudes econòmiques, no?, de la Generalitat, que són les ajudes del fons d'emergència, que cobreixen aquests desplaçaments també.
Entonces, en el cas de que la dona ja està venint al centre i se valora aquesta necessitat, realment se pot tramitar aquest tipus d'ajuda per a alleugerar la càrrega econòmica. En l'estat d'alarma, durant l'estat d'alarma, en la part d'aquesta en la que totes mos van, d'alguna manera, tancar dins de casa i que no podien eixir, parlàvem, per exemple, que hi havia molts aspectes, no? De moltes dones que igual ja estaven fora, vivint fora de la casa de l'agressor, ja esteu fent un treball posterior, però les que teníeu detectades, teníeu algun altre sistema de comunicació amb les dones? Es va oferir algun punt per a que elles no tinguin que parlar davant dels homes, agressors dins de les cases? Us comunicàveu per WhatsApp o havia alguna altra comunicació? Sí, bueno, el reinventar-se o morir està ahí, no? Entonces hem tingut que adaptar-se a les noves tecnologies per tal d'arribar a aquestes dones. La campanya de la Generalitat el que pretenia també era, no?, mobilitzar a la ciutadania, no?, en el sentit que si senties o si sabies d'algun amic, familiar, veí que estava sofrint, veïna en este cas, no?, que estava sofrint maltracte, que intentares contactar amb ella, que si perdies el contacte, que te ficares en contacte tu en la línia 900. Nosaltres hem contactat amb elles telefònicament, per via mail, per les familiars. Exacte. El que m'he intentat en tot moment és que aquestes dones no se quedaren a soles. Ja. Heu tingut alguna... Heu notat l'atenció telefònica que augmentava durant el temps de confinament o vosaltres... En Dènia no ho heu notat? No, sí, s'ha notat un increment. No puc parlar-te de dades estadístiques concretes, però sí que és de veres que hi ha hagut un augment tant de cridades com d'atencions. Ja. És important perquè saps que, bueno, moltes persones tal vegada ho posen com en dubte que sigui una cosa que passi i sigui tan suficientment tan important, no? Però... Vosaltres quina mitja de dones esteu atenent anualment en el centre dona? Sí, el 2019 vam acabar l'any amb 324 dones ateses. Això significa que en primera visita són dones que acudeixen per primera vegada al centre. A banda està la intervenció que duem en les dones d'anys posteriors, anteriors. Clar, que són seguiments que aneu passant d'any en any, no? Exacte, fins que se considera donar-li l'alta terapèutica a la dona. Ahà. Abans comentaves un tema que és molt important i que ens toca molt a les regidories d'igualtat i des de Pedreguer s'ha intentat sempre un poc, quan s'han fet les campanyes, interpel·lar a la ciutadania, perquè no és una qüestió sola, vosaltres sou una d'aquestes parts, d'aquesta peça, d'aquest puzzle, que feu intervenció directa en les dones, però clar, és necessari fer una prevenció, és necessari fer tot un treball al voltant d'això. I crec que ara més que mai ha sigut molt important la part d'això del veïnat, del barri, del poble, d'obrir els ulls, de veure, no? Sempre ho havia sigut, no? Però ara especialment, veritat? Sí, ara especialment, perquè realment és qui està al costat d'aquesta dona, qui està més a prop. De totes formes, és com la tasca que fem nosaltres és essencial perquè n'hi ha que atendre a aquestes dones víctimes, evidentment, però n'hi ha que fer prevenció i n'hi ha que anar un pas endavant de les situacions de maltracte. Doncs, quan més conscienciats estiguem tots i totes que realment això és un problema que ens afecta a tots i a totes, millor. Sí, aquesta prèvia es interpel·la més directament, diguem, a les regidories. Nosaltres, ja t'ho dic, en les campanyes que ho hem fet, es fa especialment hincapié, perquè sabem que perquè la gent pugui detectar que això és el que passa, abans ha de saber què és la violència de gènere i per què es produeix i com es produeix, no? Moltes vegades la dificultat està ahí, no? I que la gent detecte, no? Sí, moltes coses se donen ja per... costum, no? Com sempre s'han donat, és com normal dir, tractar mal a la teva parella o fer-li ser menys que tu, no sé, n'hi ha un sinfín de formes de maltractar, no? Entonces està com ja donat
per costum. Sí, exacte. M'imagino que vosaltres veureu tot tipus de situacions també en les que, a partir de les vostres intervencions, també nosaltres treballem un poc en el perfil. I això és una de les que també m'interessava, perquè existeix com un mite, bueno, existeixen molts mites al voltant de la qüestió del tema de la violència, i un dels mites és referent a que això són coses que passen, que en els nostres pobles no passen, això és una. L'altra que sol passar, pues, a dones que venen d'altres cultures, no? Que sembla que com que són més machistes que la nostra, no? Mm. És més fàcil identificar el que li passa al veí que no el que t'està passant a tu mateixa. Entonces, està clar que realment n'hi ha cultures que són molt més machistes que l'espanyola, però l'espanyola també venim del patriarcat i és una cultura machista. Però, com tu bé has dit, són mites, no? I un mite és una creença, no? Que allò que se dona per vàlid o per verdader, quan realment no ho és. Entonces, el que intenten aquests mites és minimitzar o justificar o invisibilitzar les situacions de violència que hi ha en una societat per a fer-les menors. Respecte a la que plantejaves tu de les dones immigrants, no? De que realment això és algo que es passa a les dones immigrants, és significatiu, no? El veure que realment l'any passat, de les 324 dones que vam atendre, 117 eren estrangeres, la resta eren espanyoles. És curiós, i crec que és algo que tenim que comunicar, no? I 117 estrangeres, que no tinc tampoc així les dates exactes, però tenint en compte que moltes són europees. Clar. Perquè sempre acabem pensant de que com que passa més en països musulmans. Sí. El nostre imaginari centroeuropeu sempre va pensar, quan parles en estrangers, està pensant en persones que... És important perquè costa desmitificar aquestes qüestions i després les dades estan ahí, són les que estan ho atenent, no? I això altra volta ens porta al fet dels esforços que hem de fer respecte a aquesta línia d'apropar-ho, no? El que tu deies, a més, molt ben dit, i ho agafa, no? En el sentit de dir, sempre costa més identificar-ho fora que dins de casa, no? De veure-vos-ho que ho tenim, no? Quines accions creus que haurien de donar els ajuntaments com a suport a la... Primer, a la vostra tasca, i segon, a que el vostre centre tinga major difusió? Jo crec que els ajuntaments tenen un paper essencial en el de facilitar a les dones, no, el poder acudir, no, perquè la dificultat que estàvem parlant abans dels trasllats al centre, no, acudir al recurs especialitzat, en aquest cas pues, som nosaltres, el centre dona. Sí que és de veres que és important el treballar en red, no, i treballar coordinadament tots els recursos existents per a no solapar-nos. Entonces, realment, des dels ajuntaments se pot fer un gran treball a nivell de prevenció i s'està fent ja a molts ajuntaments. Pedreguer és un d'ells que treballa molt bé a aquests nivells. I, sobretot, el treballar coordinadament els serveis municipals. Sí, coincidís que crec que quan tot està ordenat i tot el món sap com col·locar-se, no? I com jugar de manera coordinada, com deies tu, les coses surten de manera més fàcil, no? Perquè tenim, parlàvem l'altre dia, per exemple, amb Cloti, respecte al fet de que, diguem, poden haver perfils de dones dels nostres pobles, del nostre poble, de Pedreguer, que puguen no detectar que estan en una relació de violència de gènere. Pot ser que estiguen i no sàpiguen posar-li nom. Però pot ser que algunes sí ho sàpiguen i tal vegada no sàpiguen on està el recurs, no? Ni que poden accedir a ell. I crec que és important, com tu deies, donar aquest suport de coordinació. Ara ens enfrontem a una altra situació, que és el tema de la desescalada, totes les noves... protocols ara que tenim tots els ciutadans i ciutadanes. Vosaltres vos canvia un poc la direcció
de com afrontar aquest nou moment. Sí, clar, nosaltres també estem adaptant-se, no, a les noves mesures sanitàries, no, per a poder atendre. Des de la fase 1, si no m'equivoque, sí, la fase 1, hem començat a atendre de nou presencialment a totes les dones. Hem donat prioritat als casos que són més greus, als casos que s'han obert durant el Covid, que no teníem aquest vincle terapèutic de cara a cara com podia ser en els altres casos que s'havien atès abans de la Covid. Hem començat ja a fer grups de nou, treballs grupals, en grups reduïts, mantenint les distàncies, mesures sanitàries. És un poc complicat tot això. Yeah. I com a novetat, estem intentant adaptar-se també, pues, a les noves tecnologies, no? I intentar apropar a la dona que no puga arribar al centre per mitjançant una videoconferència. Ahà, ahà, interessant, no? Es pot apropar molt més a algunes de les dones. Mm. Sí. Molt, molt, molt interessant. Si tu tingués que comunicar-li, o sigui, jo m'imagino que ara, no sé quantes persones s'anien connectades ara mateix, s'anien unes 15 persones connectades. Sí, Aniana, se troba que Júlia ja ens ha fet alguna pregunta, que ara te la plantejaré. Si ens estiguem veient algunes dones que no acaben d'identificar, que estan en una relació de violència de gènere, o millor dit, no acaben de posar-li el nom, però saben que on estan no estan bé. Per què seria una bona opció apropar-se al centre dona? És una bona opció en el moment en el que va rebre un espai, va tenir un espai per a poder ser escoltada. Simplement el simple fet de poder expressar-se amb llibertat, independentment de que se valore o no que és víctima d'una situació de maltracte o no, el simple fet de que qualsevol persona tingui el seu espai per a expressar-se, per a contar el que li passa, per a intentar ficar-li nom a aquest problema que té, ja li ajuda. Exacte. Suposo que el fet de... m'imagino que també s'afrontareu en situacions en què tindreu a dones que tal vegada no acaben de posar-li el nom i que vosaltres els ajudeu a posar el nom si és una situació de violència de gènere. Costa de veure això? Costa de veure per les dones, d'identificar-se. Algunes no volen identificar-se. Identificar-se com a víctima d'una situació és dur, és molt dur. Realment són supervivents, no víctimes. Mm-hmm. És bon canvi de viatge. És el que intentem, no? que elles vegin també, que vegin aquesta part positiva, no? Dins de tot el negatiu. Entonces, aleshores, sí, costa, és un treball. Algunes se senten més en aquesta posició de víctima, altres no volen prendre contacte en aquesta posició. Depèn de cadascuna, no? I bueno, pues intentem treballar de la forma més ajustada a cada persona, a cada personalitat. Uh-huh. Abans comentaves que, no sé si va ser el 2018, que es van crear els centres rurals. Explica'ns un poc com funcionen els centres rurals. Clar, els centres rurals estan... se van obrir 4 centres rurals, un en la província d'Alacant, en Elda, un en la de València, en Llàtova, i 2 en Castelló, en Segorbe i Sant Mateu. La finalitat d'aquests centres és donar una atenció integral, o sigui, treballen equips multidisciplinars, igual que en la resta de centres dona, i treballen de la mateixa forma, però la diferència de que ells són itinerants, és a dir, són les pròpies professionals les que cada dia van a un poble diferent on tenen les cites concertades per a donar aquesta atenció a aquestes dones. Uh-huh. Per què se fa en el món rural, en la part rural i les comarques de l'interior? Perquè se detecta, no, que aquestes dones tenen una sèrie de necessitats diferents a les dones que viuen més a prop dels nuclis urbans de la costa. Yeah. Perquè realment diferències en el sentit que els rols de gènere estan més assentats,
és més difícil que s'identifiquin les situacions de violència perquè la diferenciació entre home i dona és molt més gran a vegades que en capitals o en els pobles de la costa. També perquè tenen dificultat per a, si ja, així és difícil el trasllat a Dénia, imagina't una dona de, com al principi que portàvem la comarca del Comtat, de Planes que tinga que desplaçar-se a Dénia per a rebre atenció psicològica. Clar. Pues realment és molt difícil, si no té vehicle propi és encara més complicat el que se trasllade. I a banda és el temps que li du el trasllat és molt gran i el control que exercis el maltractador sobre ella també, entonces no té tanta disponibilitat per a poder desplaçar-se. I com resolen el hàndicap de, diguem, això que parlàvem abans dels pobles que me coneixen, el que diran, m'apropi el recurs, no? Això és algo que comparteixen quasi tots els recursos socials en els pobles, no? Quan una s'apropa a serveis socials o s'apropa a un recurs així, pues bueno, pot ser vista i aleshores en els pobles això està molt controlat. Com resolen des dels centres rurals aquesta atenció itinerant? Perquè m'imagino que es manegen als pobles o van als pobles del costat. Com es resol això? Pues realment se resol d'una forma molt natural. Tenim a disposició d'aquests centres, els ajuntaments estan col·laborant molt i deixen diferents instal·lacions en els quals ningú sap el que s'està fent. I a vegades pot ser en un consultari mèdic o pot ser en el mateix edifici on estiguen els serveis socials. Yeah. Entonces, realment està com més camuflat, no? I no n'hi ha tant de problema per a que puguen acudir. Crec que és un recurs que a vosaltres com a centre que rebíeu, diguem, igual no us arribaven, no? Perquè per això és el que comentaves tu de que el posen. Crec que, a més, suma moltíssim, no? Perquè dona aquest aspecte a tots els pobles d'interior i als poblets als que no és impossible accedir, no? Suma molt, també. Sí, la veritat és que és un recurs que fa molta falta perquè està descobrint una realitat que estava molt oculta i emmascarat i realment està donant un servici que aquestes dones no arribaven casos puntuals, però no solien arribar. A banda, també hi havia un gran desconeixement per part dels professionals, no? D'aquests municipis de l'interior, dels recursos de la xarxa de Centre Dona. Clar, clar. Natàlia, crec que un altre dels mites va referit a que habitualment són dones grans o mitjanament grans. Nosaltres sabem, no, d'alguna manera, que l'adolescència hi ha un hàndicap molt fort respecte al tema de la violència de gènere, no? Moltes xiques víctimes de violència de gènere. Vosaltres també ho noteu en les estadístiques i atencions que teniu vosaltres en relació a... Sí, realment hem vist que en els últims anys s'ha produït com un rebrot, no, d'aquest tipus de violència en la gent adolescent, en la gent ja menys, únicament menors d'edat, sinó també gent de 18, 20, 25, que abans no arribaven tant. I ara mateixa, bé siga per la difusió, per els plans de prevenció que s'estan fent en els centres educatius també, estan arribant-nos més casos. Més casos de xiquets joves? Sí. Adolescents? Adolescents, sí. De fet, en 2019, de 18 a 25 anys, vam atendre com una 43 dones de 18 a 25 anys. Uh-huh. I menors de 18 anys, una vintena. Ja estem parlant d'una tercera part del volum. Clar, sí, és considerable. Quan una adolescent... sent que està en una relació de violència de gènere, com pot anar al centre dona? Es pot plantar la xicona allí? Té que anar acompanyada d'una persona major? Clar, quan se trata d'una xicona menor d'edat,
Sí que realment, encara que vinga en un primer moment ella soles i se valori i se faci una intervenció per una situació que està en crisi, per dir-ho d'alguna manera, no? Sí que després necessitarem l'autorització dels tutors legals per a poder intervindre en ella. Però en principi no n'hi ha cap problema normalment per a obtindre-la. Hi ha punts violeta que s'estan fent en diferents municipis, estan sortint el seu efecte també, no? I estan detectant molt i estan deixant a veure una realitat, no? Entre els joves, una conscienciació que realment abans no s'estava. Sí, crec que són dades que a totes ens preocupen, vosaltres les veieu, nosaltres... les veiem també en el centre educatiu abans de que vagin a veure-vos a vosaltres, que és quan els diem el millor és anar al centre dona, no? Perquè crec que en l'adolescència ha hagut com una espècie de, com tu deies, no? Un rebrot o vull dir, algo que estava latent i que ara està enfortit, una qüestió en la que les xiques estan rebent tota una sèrie de violència, violència de gènere per part de la parella, violència sexual en relacions, en primeres relacions, que cal que es prenga moltíssima atenció, no? Perquè és algo sumament important. Crec que teníem algunes preguntes per ahir, perquè tenim a Júlia que està preguntant. Natàlia, quan una dona crida, quant de temps passa per a que tingui una visita presencial? Realment no sol passar massa temps, és a dir, és qüestió de dies. Dies, inclús el mateix dia o el dia següent. Normalment, si s'allarga en el temps, si se dilata, és perquè la dona té algun problema per a vindre abans. Però atencions ràpides, sí. Clar, suposo que aquest factor és molt important en el vostre servei, veritat? La rapidesa en moltes ocasions. Exacte. És que no podem permetre's el luxe de deixar una dona sense rebre l'atenció, perquè realment no sabem en quina situació real es troba. Antes la vegem, millor. Clar, antes ho sabeu. A mi realment em pareix admirable el treball que feu i en l'espai en què treballeu, i m'imagino que serà un gran equip compacte com per a estar els autocuidados que parlàvem sempre com a feministes, perquè és una tasca dura, no? Sí, realment és un treball, estàs treballant amb tot emocions negatives, no? Normalment, doncs és complicat, però sí que és molt gratificant. És molt gratificant el fet de veure que realment se pot eixir d'aquestes situacions i que les dones se recuperen, recuperen la seva autonomia, s'empoderen i continuen endavant. Suposo que sí, suposo que quan arriben aquests moments ha de ser algo com en plan feina feta, feina ben feta, però ha de ser un extrem molt, molt fort. Jo he anat un parell de vegades a acompanyar a algunes dones, per allò que els ajuntaments moltes vegades pues, fas aquest acompanyament, quasi humà, i realment és encomiable la tasca que feu, perquè sé que arropeu, no? Per això que dius tu abans, el primer és que algú t'escoltarà i t'escoltarà de manera efectiva, i crec que això és, és d'agrair el servei i el treball que feu ahir al peu del canó, i déu-n'hi-do, després d'aquesta època tan complicada, estar ahir en aquest primer moment suposa que haurà sigut complicat. Sí, ha sigut difícil, no? Perquè s'ajuntàvem diversos factors. També estava la por, no? La por del contagi del Covid, a banda de les dificultats per a intervindre en aquestes situacions derivades del confinament. Entonces, barallàvem molts factors, però el més important al final i el que més satisfau tant a mi com a les companyes és que realment s'ha pogut dur endavant el treball, s'ha pogut arribar a aquestes dones, prestar-los aquest recolzament i assessorar-les.
Pues es ya una tasca fonamental. Yo crec que per, un poc per tancar, no sé si hi ha algunes coses que a tu se te queden o sí que t'agradaria compartir, bàsicament per el que parlàvem abans, no? Vull dir, crec que moltes persones que es poden connectar, poden conèixer el vostre servei, al que sempre ens costa molt donar-li la difusió, com diem abans. No sé si et queda alguna cosa a tu per comentar o que t'agradaria dir de la tasca. Realment, no, crec que s'ha parlat un poc del treball individual, del treball grupal, de la prevenció. Crec que és, més o menys s'ha tocat tot aquest mes. Sí, bueno, jo suposo que no sé si n'hi haurà més companyes connectades i hi ha alguna pregunta més i ara és el moment de poder-li fer les preguntes a Natàlia. Les que estigueu connectades, està Maria Rosa Medel també des de Dénia, des de l'associació Màtria, associació també a la que també li hem d'agrair molta tasca des de fa molts anys, de les molt pioneres, no? De treball en conscienciació i en sensibilització, molt potent, no? Nosaltres en Pedreguer tenim l'associació de Fem Força, una associació a més també que el que comentaves tu abans de els punts violeta, s'ha tirat sempre avant en les festes, a l'hora de denunciar i d'anar fent, no? I anar treballant en aquest camí. Pues bueno, no sé si hi ha més preguntes per ahir. Et saluda també Bernat Tomàs, Paquibel Gregori, Anna Fernández, Mari Carmen Ronda, bueno, algunes de les persones que s'han anat connectant per aquí. I res, jo agrair-te sincerament la vostra tasca. I vaja, que no, no, que ojalà els centres no existien, perquè seria una senyal de que els centres i la que fem nosaltres tampoc estarien, no seria necessària, no? Però mentrestant siga necessària, i agraïm-vos la vostra tasca, i després de la dificultat d'esta, doncs crec que encara més. Així que moltes gràcies, Natàlia. Gràcies a vosaltres també per l'oportunitat, no, de donar a conèixer el recurs i explicar un poc el que fem. I res, a mi sí que m'agradaria el dir un poc a les dones que estan en aquesta situació, que no saben què fer, que si anar, demanar ajuda, si no, perquè no saben el que es passa, que sí que facin ús de la línia telefònica o que s'apropen al centre mateixa i que demanen ajuda, que no estan soles. Pues gràcies per apuntar-ho, perquè crec que pues bueno, això queda sempre gravat i ho rebem per xarxes. Julio Monfort diu les dues preguntes, per favor, però jo no estic llegint-les, si n'hi ha alguna, no sé si m'està arribant en retard la pregunta. De Julio, no sé si Sergi, crec que el tenim per allà darrere, no sé si té la pregunta i me la pot enviar, però crec que hi ha una pregunta més. No te muevas. Ara que te tenim aquí, no volem que se vos escapes, però jo no estic veient la pregunta. Dona'm un segon i li preguntarem quina és, no? Nosaltres en l'adolescència sí que fem molt d'encàpia, no? Que sobretot quiden per telèfon i pregunten. I després que els diguen, no? I perquè s'apropen, veuen com un recurs que per a elles no és, no? Sobretot en el tema de l'adolescència, veuen com és un recurs com en plan per a les dones grans. Això que es passa a les dones grans exactament no és el mateix que em passa a mi. Sí, és com, però de totes formes ja també passa, no? Entre les dones mateixes a vegades és com el que li passa a ella, o jo no sóc com aquesta dona que estava a la sala d'espera, o jo sóc diferent, però al final és pues el que intentem és adaptar-se a cada una, no hi ha un perfil de víctima, no? Entonces, realment el treball té que ser molt personalitzat per a cada una. Sí, exacte. Ha de ser, suposa que ha de ser sempre sentar-se, parlar, identificar i després seguir treballant. Bueno, pues, m'estan, per diverses coses, per WhatsApp i per Facebook,
me estan dient, és esta, però ho sé moltíssim, però jo no ho veig en la meua... vaja, en el meu suport. No la puc veure. Julio, és que em sap greu perquè Julio ja mos va fer una pregunta la setmana passada per a Cloti, crec que Cloti després la va respondre per Facebook. Pues vaig emplaçar-te, si la pregunta apareix, jo te la llançaré, si no t'importa contestar-la, perquè em sap greu, però no la veig. M'estan escrivint, diuen, és esta, i dos punts, i no apareix. Bueno, avui he tingut uns poquets de complicacions d'aquestes que... a les que jo no soc acostumada, però aquestes coses no estem molt acostumades a fer-les, no? Ara m'ho he tingut que posar a fer aquí, estos temes de... online. Pues bé, no aconseguís voler la pregunta, no anem a llegar-ho més. Natàlia, gràcies. Estem en contacte. Exacte. El que necessiteu, ja sabeu. Estem en Dénia, en la plaça Arxiduque Carlos, en la primera planta. Així que totes les dones benvingudes. Molt bé. Moltíssimes gràcies per la vostra tasca i gràcies també per convoyar-te a nosaltres per entrar en directe i xerrar una mica tiua. Gràcies.